M'acompanyes a veure la cuina de l'oli de les oliveres mil·lenàries? Cuina o... En fi, anem-hi. Perquè així ens ajudaràs a analitzar una mica els menús que ens oferiran ara o que ens presentaran ara els diferents xefs que ens acompanyen. Què tal, com anem? Bon dia, bona hora. Bon dia. Gràcies per venir. Hola, bon dia, bon dia, com anem? Hola, què hi ha? Tu vens de Morella. Jo de Morella. I de Morella ens portes una amanida. Vine, vine cap aquí. Una amanida. Una amanida amb foie mi-cuit, una miqueta de pernil de pato, la trufa que ratllarem ara, i després una vinagreta en cítrics i l'oli mil·lenari. I aquí compta que comença a esquitxar els llagostins. Ens portes d'on venen aquests llagostins? De Sant Carles de la Ràpita. D'on han de venir els llagostins, de Sant Carles de la Ràpita? Com es patega, això, eh? Són llagostins de Trasmall, que és el sistema més tradicional i que és el producte de més qualitat, perquè el producte no ha patit, no ha patit perquè no ha sigut arrastrat. Ja. I els faràs com? Farem en unes sepietes de la punxa, que també és un producte típic de la Ràpita. Es diu sepietes de la punxa perquè la mateixa barqueta té una punxa molt pronunciada. La punxeta aquesta d'aquí, a diferència d'una barqueta, d'una sepieta normal, aquesta que és més grossa, tenim la punxa molt més petita. Per això li diuen sepietes de la punxa. I això és típic de Sant Carles de la Ràpita? Bueno, des de tota la costa... Però això vol dir que no s'han de netejar, aquestes sepietes? Sí, sí, igual s'ha de treure la barqueta. Jo en tinc aquí de netes ja preparades per a poder començar. No, perquè com que de vegades, de la mateixa manera que es fan, no sé, calamars a la bruta o es poden fer les sèpies també a la bruta, vull dir que no es netegen. Les hem netejat entre la barqueta, entre els ulls, entre la boca i tota la part interior, i llavors les tenim a punt ja per a coure. La Raquel és del restaurant Mason del Pastor, de Morella. El Joan és del restaurant Miami Campons. I el Geroni és del cuiner del restaurant Les Moles. D'Ulldecona. I això ja és sofisticació, alta sofisticació. Què faràs aquí? Aquí farem unes piruletes d'oli d'oliveres mil·lenàries. Agafarem dos productes... L'oli d'oliva, fantàstica. Dos productes de territori, com és l'oli i com és la sal del Delta, i en això farem unes piruletes d'oli. Doncs més fent, sisplau, mentrestant, parlem amb el senyor Jaume Antic, que és el director del projecte Oli i Oliveres Mil·lenàries del territori de la Sénia. Què tal? Com anem, Jaume? Bon dia, bona hora. Oli d'oliveres mil·lenàries. Sí. Com sabem que les oliveres són mil·lenàries? A veure, primer, el que podem certificar amb absoluta seguretat és que totes les oliveres, 4.500, medides una per una, són oliveres que tenen més de 3 metres i mig de perímetre de tronc. Com aquesta? Aquesta és la més gran de Catalunya, té 8,03 metres, medida a 1,30 de terra, perquè la gràcia és aquesta. A nivell de sòl, aquesta olivera té 18 metres de perímetre. Ja es veu tota ella. A Catalunya és la més gran, però a la Comunitat Valenciana n'hi ha de més grans, que tenen fins a 10 metres. El conjunt de tot el territori, que aquí està al mapa, es veu clarament, és el sud de Catalunya, aquí està la Sénia, Ulldecona. Ulldecona és el municipi que en té més, 1.300. El segon és... Per entendre's, agafa des de Sant Carles de la Ràpita a la costa Benicarló, entra, arriba a Morella, Vall de Roures... Però les oliveres han de ser clars. Mas de Barberans... Molt bé. I Freginals, seria l'altre límit. Llavors, les oliveres estan aquí, a la zona intermitja. Aquesta zona d'aquí. Que és la zona que està entre 100 metres i 400 metres d'altura. A 1.000 metres d'oliveres no n'hi ha. I per això el projecte va néixer una mica davant de la inquietud de la gent que veia que aquestes oliveres s'arrencaven i se n'anaven, algú diu que a Itàlia, o a molts altres llocs. A la ciutat financera del Banc Santander n'hi ha moltes, i s'han mort. Moltes. I, en canvi, ara, d'aquestes oliveres es trau un oli mil·lenari que és per a les cuines potents, i per això hem fet un llibre en què estan les receptes de 52 restaurants de tot el territori, Sant Carles de la Ràpita, Vinaròs, però també Morella, i llavors molt variades. I, a més, hi ha els testimonis de cuiners prou renombrats, com està, per exemple, aquí davant, una de les cuineres més famoses,
que és la Carme Ruscalleda. El Juanjo Echanove, Marta Lacambra... Sí, però bé, la Marta Lacambra i el Juanjo Echanove... No són com a cuiners. Però bueno, el Nando Jovany sí. Sí, home, sí, el Nando Jovany també, per descomptat. El Paco Roncero. El Paco Roncero. Aquest sí. Sí. El Carles Gats, Eduardo Agudo de Madrid i l'Isidre Gironès. Aquest ja no tampoc cuina, que se'm va fer. Però la Fundació Mediterrània té molt a dir i en una cosa d'estes és importantíssima. Una cosa, aquest és un oli que surt. Sí. El fet que sigui mil·lenari, sí, és un oli que té més vitamina, o que té més antioxidants, no, o que és més verd? No, l'estudi l'està fent l'IRTA. Vale, i en aquests moments l'oli, el que podem dir és que és d'una varietat que a la resta de Catalunya, inclús d'Espanya, no n'hi ha, que és Farga. Mm-hmm. I aquesta té unes característiques que està ara, a veure, s'ha valorat molt més l'arbequina i tot això, però en aquests moments, aquests olis de Farga s'està veient que són d'unes característiques molt importants, són afruitats, però no, potser no són tan picants. I són una de gust mica consistent? Més. Sí. Més consistent, no? Sí. Per I a tant, veure, hi ha una tant... cosa també molt clara. Si les oliveres han sigut capaces de viure 2.000 anys, home, la gent que veu aquest oli o que el pren, a lo millor també l'ajudarà. Ah, això no sé si es pot dir. S'ha de suposar. Sí. Per tant, si utilitzem aquest oli, quina graduació té aquest oli? Aquest oli, dècimes, no arriba. És oli extraverge, per tant, 3-4 dècimes. Si utilitzem aquest oli, sí, Magda, per sí, fer com fa el Joan, ara està fregint uns ceps, no? Em sembla, sí, per les cipiones i per als llagostins, tot el contingut del plat serà molt consistent, home, o no? Clar, això, evidentment, absorbirà una part d'oli. Serà el cep, la sapiona, més oli, això, com tots els fregits. Sí. Sempre s'ha de calcular l'ingredient més l'oli, però és un oli de bona qualitat, és un oli que no està fumejant, per tant, no s'està cremant, i és un oli també que resisteix bé la cocció. Totalment. Per tant, en principi, és un plat inconsistent, però és un plat saludable. I en el cas concret de les piruletes d'aquest oli, en què consisteix això? Com les fas, Gerani? Estan fetes en nitrogen líquid, per tant, és una ultracongelació, el nitrogen treballa està a 196 graus baix zero, i el que fem és fer una espuma d'oli, on li posem la sal del Delta i on ens estem menjant l'oli pur. Sí. Sí, això és oli pur, sí, amb sal del Delta. Sí. I es pot ja provar, està, eh? I es pot provar. Crec que... A veure. No, es pot... s'ha de mossegar. Ah, s'ha de mossegar? Sí. Ah, acaba aquí per anar llepant. No. És bo, eh? Sí? És bo, no? Sí, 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 sí. Clar, és que els greixos, l'oli és un greix que tant per a tot l'ambient és líquid, però si tu ho vas congelant, al final queda així, que és com una mantega, no? Clar. Nosaltres el que procurem és, a pesar de que... T'ha d'agradar l'oli, eh? T'ha d'agradar molt l'oli. Això és l'equivalent a prendre't una cullerada d'oli directament. Sí, sí, evidentment. Però més finament, eh? Clar, és la forma de provar oli pur, no? I de fer una cosa que, a pesar de que té molta tècnica i molta innovació, al final és una cosa de territori en l'oli i la sal, dos productes que fem allà baix. I aquí has acabat ja tot el... Bueno, falta l'últim toc. Quin és l'últim toc? Han marcat les cepietes, els llagostinets, els ceps, que ja els teníem una miqueta confitats. Ara hi posarem una miqueta de pebre, la flor de sal de les salines de la Ràpita, i dintre d'aquest petit biberonet tenim una emulsió d'oli d'oliva, d'oliveres mil·lenàries, una miqueta de trufa negra, que és el que ara posarem per damunt de les cepietes. Perfecte. I aquí el que acabarem serà d'amanir aquesta amanida d'enciam, de pernil d'ànec i de foie, no? Veig que hi poses fruit. No, aquesta li agrada molt a la Magda perquè porta fruita seca. Fruit sec, ja està, ja. Si posem pinyons ja ho tenim tot, ja està. I aquí, ja està, ja és cardo saludable. I ho has de venir amb què? I per acabar, un poquet, hem ficat un poquet de tòfona. Home, però és que esclar, és que Morella té unes tòfones esplèndides, si no n'hi ha malament rai, no? I després ho amanim. I aquí, què hi tens aquí? És una espuma d'oli mil·lenari en una miqueta de vinagre. És una mica d'allí oli, això, eh? No, se desfà en seguida. Es desfà de seguida? Sí. Està bé. I no es tova l'enciam, això? Una mica sí, no? Vaja, és qüestió de servir-ho i menjar-ho. Sí, clar, perquè no hi ha oli, prou. Aquí hi ha oli o hi ha oli vinagre? Oli vinagre. Ah, llavors sí que es tova l'enciam. És simplement un momentet i... Molt bé, doncs tot això és hipersaludable. Totalment. Absoluta dieta mediterrània. El millor és la piruleta, eh? Ui. Mira la piruleta. Que, ves? Llepa de seguida, perquè si no... Deixa'm, tens aquí un... Deixa'm el drap aquest. No, aquest drap aquí. Anirà bé mentrestant. I mentre... Veus si ja està. Apa, quina escampada. A la tintoreria. És que és oli. A la tintoreria falta gent. Publicitat, sisplau.